retornem a les institucions i amb la voluntat també de servei públic com no pot ser d'una altra manera, amb aquesta voluntat de servir a cadascú dels nostres conciutadans, aquesta voluntat de continuar mantenint la defensa dels drets i les llibertats públiques com l'objectiu principal d'aquest departament, com ha estat el cas del conseller Mundó, doncs no podem fer una altra cosa, som servidors públics, estem aquí amb aquesta voluntat i aquesta persistència de servir a la ciutadania i al país. El Departament de Justícia en aquests moments assumeix noves competències, serveis a fars religiosos per un costat i les polítiques de memòria històrica. Òbviament, les biaix de gènere estarà permanent present en el departament, no únicament perquè nosaltres tenim una voluntat claríssima de complir la paritat i en aquest cas comencem nomenant una secretària general que és la Patrícia Gomà i per tant a partir d'aquí en la totalitat del departament anirem complint la paritat i aquesta voluntat també d'incorporar la visió de les dones en les polítiques públiques, no? Aquesta manera de mirar diferent.